Molt bona tarda i benvinguts a la nova sessió de dijous Ciència i Tecnologia, organitzat per la secció de Ciències i Tecnologia de l'IEC. I avui, bueno, és un plaer per mi i també pel Joaquim tenir com a convidat en el professor Carles Bo. El Carles Bo és cap del grup de recerca de l'Institut Català d'Investigació Química des del 2004. És professor titular de Química Física de la Universitat en Excedència de la Universitat Rovira i Virgili, i la seva recerca ha estat centrada en el desenvolupament i l'aplicació de mètodes computacionals a l'estudi teòric d'una àmplia varietat de sistemes químics, prestant especial atenció a la resolució de problemes en estreta col·laboració amb experimentalistes. Investiga sobre l'estructura electrònica i la reactivitat de compostos químics rellevants en catàlisi, en el control mediambiental i en noves formes d'energia. Ha desenvolupat diversos codis informàtics en ús per la comunitat i en els darrers anys ha liderat el desenvolupament de la plataforma IoChem BD. I deixa'm afegir, Carles, que bueno, va ser president de la Societat Catalana de Química i sota la seva presidència es va celebrar l'any internacional de la taula periòdica amb una fortíssima col·laboració entre acadèmia i empresa i amb molt èxit. Carles, doncs moltes gràcies per acceptar la invitació i quan vulguis. No, moltes gràcies a vosaltres, a Nora i Joaquim, per convidar-me a participar en aquest cicle. La veritat, em sento molt honorat de formar part de la llista de conferenciants i que em dongueu aquesta oportunitat per parlar, diguem, una mica de les meves coses, perquè en el fons és del que us parlaré avui, intentar fer-vos entendre què ens dediquem. Som químics, i amb el títol Dades, pues sí, maneguem dades, moltes dades, i l'esperit és intentar resoldre els reptes que es planteja la societat. Doncs ho sento pels que estigueu a casa i també benvinguts a tots, perquè ara el que us mostraré no ho veureu, però potser els presents, algú sap què és aquesta cosa que us ensenyo. Sou d'una certa edat, és una targe perforada que descriu aquesta en concret descriu una línia en codi Fortran que diu do i igual u coma n, repeteix moltes vegades alguna cosa, és una de les línies bàsiques de programació que estan en tots els codis. Perquè de fet jo us parlaré molt de química, una mica de química i molt de dades, però en el fons us parlaré de software, de programació. I bueno, vam començar treballant amb ordinadors que ni els vèiem, però fent foradets amb targetes. I hem arribat, doncs, no sé on ha arribat, hem arribat bastant lluny ja, tants anys després. Doncs permeteu-me que comenci fent una cita del creador del codi de programació C++, C++, no? C++ que n'hi diuen. Són dues imatges que bé podrien reflexar en mi, als anys 80. Ell va perdre el pèl més abans i l'ha continuat, però bueno, són aquell tipus de pantalles, terminals molt grosses, no hi havia ratolí en aquelles èpoques. El 2017 tenim una informàtica molt, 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 molt desenvolupada i el concepte és aquest, que la nostra civilització avui dia és tan depenent del software com de l'aigua. I això és un concepte que em sembla molt definitiu. On estem nosaltres és intentant tancar aquest cercle. Abans hi havia el mètode científic, parlava de la teoria i de l'experiment, però amb els anys les teories s'han fet molt complexes que necessiten resoldre's amb tota una branca nova que ha aparegut en la tecnologia i la ciència, que n'hi diem computació i simulació. Tot el desenvolupament de superordinadors i ordinadors superpotents, i tot això ens porta a intentar simular el que succeeix a la realitat. Quan podem tancar el cercle, aquest triangle, entenem l'experiment en base a la teoria, la simulació i la computació, en el cas de la química, ens porta una visió microscòpica de com és la matèria,
que d'altra manera experimentalment les pot aconseguir? I si realment aconseguim tancar el triangle, estem en disposició de fer prediccions. I diguem-ne que és el punt final on ens agradaria arribar. I clar, quan estem aplicant aquest triangle a la química, doncs parlem de química computacional, de simulacions moleculars. I en aquest moment m'agradaria fer un parèntesi. I també dir que aquesta xerrada la podrien fer molts altres meus col·legues del país, perquè la química teòrica i computacional en aquest país és una escola molt potent. A totes les universitats, a tots els departaments, hi ha grups de recerca, líders mundials, cadascun al seu camp, referències en molts casos. I aquesta setmana estem tristos perquè hem perdut un membre important i doncs, m'agradaria fer aquest parèntesi, també dedicar-li aquesta xerrada al Juan Novoa, de la Universitat Catedràtic de la Universitat de Barcelona, d'aquells mestres que ens van il·luminar quan nosaltres érem jovenets i que eren molt bons ja en aquelles hores. I aquests dies, clar, la comunitat, hi ha molts textos que corren i unes últimes paraules d'un text del Ramon Carbó. Ramon Carbó també ha estat molt vinculat en aquesta institució i tots els membres de la comunitat de química computacional també ho han estat. I el Ramon Carbó deia, ens veurem acaronant els estels. Doncs Juan, ens veurem acaronant els estels. Llavors, química computacional, títol, què pot fer la química computacional avui dia per la societat? No m'haguéssiu tingut que convidar per respondre aquesta resposta, perquè de fet, si li preguntem al ChatGPT, respon perfectament. I li vaig preguntar això, i em diu, molt bé, la química computacional combina la química i la informàtica, està en la frontera entre la química, la informàtica, les matemàtiques i la física, diguem-ne, i ens ajuda a resoldre molts reptes. I quins són els tres principals reptes? Doncs ell pensa, i té raó, que un és el descobriment de nous materials. Totes les simulacions que podem fer avui dia ens permeten predir propietats de materials no sintetitzats encara, no existeixen a la Terra, però podem intentar predir quines propietats tindrien i també enfocar com aquells es podrien sintetitzar, quines serien les vies d'obtenir aquests materials. I això avui dia ho apliquem en catalitzadors naturalment, però per exemple en bateries, que és quelcom que necessitem urgentment, però també en microelectrònica i en molts altres aspectes que afecten la tecnologia. Segon tema important, naturalment, la salut. El disseny de fàrmacs avui dia es basa moltíssim en les simulacions que es realitzen intentant descobrir com les petites molècules interaccionen amb parts claus de les proteïnes, dels enzims. Totes les empreses farmacèutiques tenen grans equips de química computacional. I, si una mica més general, qualsevol tipus de química. Ja sabem que la química està a tot arreu, les reaccions químiques estan absolutament a tot arreu. I diu, pot proporcionar informació detallada sobre els mecanismes de reacció i les energies d'activació associades. M'ha encantat aquesta definició perquè és el que em dedico jo. Fonamentalment, doncs que m'ho digui l'intel·ligència artificial que tenim avui dia i que ens manega, doncs em sembla genial. I tot això, doncs, naturalment, té implicacions en tot tipus d'indústria que puguem imaginar. Què és la química computacional avui dia? Doncs comprèn una quantitat, diguem-ne, molt àmplia de mètodes, algoritmes, procediments que permeten simular el comportament de la matèria en totes les escales d'espai i temps. Naturalment, no tenim una teoria que pugui simular-ho tot al mateix nivell de detall. I si ens fixem en la part baixa, en la part atòmica, nanomètrica, on hi ha els àtoms i les molècules, on els fenòmens són molt ràpids, estem parlant de nanòmetres en espai i fenòmens que succeeixen en el pic o nanosegon, això és el reialme de la mecànica quàntica. La limitació de la mecànica quàntica és que és molt cara, com ara us ho explicaré, i han anat apareixent altres mètodes que permeten
simular escales més llargues, més grans d'espai i més llargues en el temps. Podríem dir que a mesura que pugem en aquestes escales anem perdent el nivell atòmic o microscòpic de descripció de la matèria. Encara que en aquesta segona etapa, on diem mecànica molecular, aquí estem fent servir física de Newton, com si les molècules fossin pilotetes i tinguéssim molles unides entre elles. Això es pot aconseguir que funcioni molt bé, després us ho ensenyaré. Fins i tot ja començar a perdre el detall atòmic, ja no veure polímers com àtoms enllaçats, sinó com fragments o tot coses, segments que s'uneixen. Això permet doncs, arribar a acabar simulant el comportament o el disseny, dissenyar plantes químiques, reactors que tenen mides de metres i fenòmens que ocorreixen en temps molt llargs, a nivell d'hores o anys. Deixeu-me que ho jugui una miqueta amb vosaltres. I parlant de realitat i models. Què és això? Què diríeu? Què és això? Un gat. Un gat? No, no té quatre... Un gat? No té... És una foto. És una fotografia de la cara d'un gat. No, el gat existeix. El gat està al laboratori. Els químics al laboratori tenen gats. Tenen gats corrent per allà als matrassos, hi ha gats. Però els químics fan fotos del gat. Diguem-ne que el gat existeix, però el que veiem del gat és una petita part. I és... Estaríem d'acord que per un químic això és un gat. I això? També és un gat. Això és una alegoria que va explicar la Guada Barea, que era doctorant de la UAP, i jo vaig estar al seu tribunal de tesi, i em va encantar, i des d'aquell dia li vaig robar, però sempre l'hi cito. Això és un dibuix de la filla de la Guada, d'un gat, sí, té les principals característiques, orelles, ulls, bigoti, o sigui que per nosaltres això és un model d'un gat. I aquest és més semblant a la realitat, molt més semblant a la realitat, però no deixa de ser un altre model de gat. Doncs la conclusió d'aquesta alegoria és que els químics fan fotografies dels gats i nosaltres pintem gats. Intentem fer models amb les nostres teories i amb els nostres models matemàtics, informàtics, intentar fer models de gats. Total, que la nostra vida normalment circula en aquest cercle. Us he posat aquí ja una equació, no en posaré gaires més, aquesta és l'equació de Schrödinger, de la mecànica quàntica. Hi ha teories físiques molt sòlides que necessiten ser implementades en models informàtics i matemàtics, codis de programació. Aquesta feina es fa normalment en els despatxos, fent servir ordinadors de sobretaula, que després les tasques de càlcul s'envien a superordinadors, on obtenim estructures, propietats, si estem contents, estem satisfets, tenim el resultat, si no hem de continuar millorant les teories, millorant els codis i anar circulant en aquest estadi. La química computacional té una llarga història i té només tres premis Nobel. El primer premi Nobel és de l'any 81, amb el Kenichi Fukui, el Roald Hoffman, per les teories que van desenvolupar per entendre, diguem-ne, com funcionaven les reaccions químiques. Eren teories molt senzilles, basades en els resultats de la mecànica quàntica, però molt senzills, i que van permetre racionalitzar molta part de la química. Aquest Premi Nobel em fa molta il·lusió, perquè quan jo era estudiant era la moda, i nosaltres dibuixàvem a la manera que dibuixava Hoffman, però de fet el vam tenir just en aquesta cadira, aquí al costat, el gener d'aquest any, que amb el Santiago Álvarez vam presentar un llibre de poemes. El Roald Hoffman és un humanista, no només gran premi Nobel, sinó humanista, i vam tenir la sort d'estar aquí al costat amb ell. El següent premi Nobel va trigar 20 anys més, i és més tecnològic, el Walter Kahn i el John Popel, i posar-se a fer una crítica, jo crec que entremig, i la comunitat jo crec que estaria d'acord que hi ha moltes altres persones que haguessin pogut obtenir un premi Nobel pels desenvolupaments en química quàntica.
els mètodes de la química quàntica purs i durs, però que són els exactes a la llarga, però són molt cars computacionalment parlant. El Walter Kohn es va inventar una manera d'aproximar l'equació de Schrödinger d'una manera més senzilla, computacionalment molt més eficient i que ha tingut un èxit brutal, com ara veurem. En Popper era un matemàtic i un programador que va col·laborar en els desenvolupaments inicials de la implementació d'aquests mètodes de la química quàntica i va acabar fundant el que ha estat l'empresa, diguem-ne, de software que ha tingut la supremacia durant molts anys. En el nostre camp, quan es parla de química computacional i quàntica, es parla de Gaussian. I Gaussian ha estat un programa codificat en Fortran, que té milions de línies de codi. Es va començar a escriure als anys 80, ha durat fins al 2020 i encara hi ha una petita empresa que el distribueixen. Les prediccions són que això no durarà gaire, perquè tot el moviment open source va per una altra banda i tots aquests nous mètodes estan també implementats en codi obert i són molt més eficients que el que és el Gaussian. O sigui, el Gaussian és com un dinosaure, però és lent, però encara té el seu prestigi. Doncs el Popper va ser el Development of Computational Methods en Quantum Chemistry. Això va portar que a partir dels anys 90, final, començament dels 2000, la química computacional va començar a impactar arreu, diguem-ne, això són dues portades de la revista Chemical Engineering News de l'American Chemical Society. Una diu Modeling emerges a chemical engineering tool. O sigui, podem passar de la química a la enginyeria. I aquesta potser és més fantasmada, d'aquella manera més exagerada, no? La tecnologia per resoldre els problemes del segle XXI. I el que és cert és que el que va passar en aquells anys, començament del 2000, amb el Premi Nobel, amb el Kohn i el Popper, és aquest mètode d'EFT, que es diu la teoria del funcional de la densitat, que s'ha imposat i que és hiperpràctic i que està sent aplicat a tot arreu. Veieu aquí. De fet, aquest Popper endorsement aquí, recordo una conferència a Menton, hi havia l'Academy of Molecular Sciences, i feien una trobada allà i vam anar a presentar un pòster i va haver una discussió entre el Popper i el Kohn. Perquè el Popper, i a partir d'aquell moment, diguem-ne, Gaussian va implementar DFT, i en el moment en què aquest codi va implementar aquella nova teoria, diguem-ne, el tema realment va explotar. El tercer Premi Nobel és més recent, ja fa 10 anys, i és a tres persones, el Carl Pulse, Leavitt i Warshall, i el bonic de la frase és taking the experiment to cyberspace. Senyala la possibilitat de simular experiments en el ciberespai, d'aquesta manera tan alegòrica. I, de fet, el que van fer ells és desenvolupar mètodes multiescala. Mètodes que permeten, diguem-ne, fer servir en la mateixa simulació tant mètodes quàntics com mètodes basats en la mecànica molecular. I això ha permès, diguem-ne, augmentar brutalment la mida dels sistemes que podem simular avui dia i també, naturalment, la llargària dels fenòmens que es poden simular. I l'alegoria d'això de treure, de portar l'experiment al ciberespai del Premi Nobel del 2013 és aquesta bonica imatge que ens porta un cercle sense fi entre l'experiment i l'ordinador, de l'experiment a l'ordinador. Jo faig sempre la broma, dic que amb aquesta imatge és molt bonica, però només hi ha un error. No un error, ja. Quelcom que no és del tot. Nosaltres, davant de l'ordinador, molt rarament portem bata. És l'única cosa que té.
Quin problema que tenim, el problema que tenim a la mecànica, aplicar la mecànica quàntica als sistemes moleculars és el cost dels càlculs. I aquesta imatge és potser ja bastant antiga, però no hem augmentat massa la capacitat de càlcul, perquè això són dobles escales logarítmiques amb mida d'àtoms i amb mides de temps. Vull dir que a mesura que augmenta la mida del sistema, el càlcul es fa completament inviable. Tot i així, la química segueix sent un dels majors consumidors de temps de càlcul de tots els superordinadors del món. Aquesta gràfica això explica que el 35% de tot el temps de càlcul dels 500 ordinadors més potents del món es dedica a simulació de materials, càlculs mecanoquàntics, etc. I això segueix pujant. Sempre estem consumint. Però ja no som els únics que consumim tant. El DFT, veieu aquí, la teoria funcional de densitat, ha experimentat una crescuda creixent en publicacions i, naturalment, en tota l'activitat, però també altres coses, com el machine learning, que també s'aplica molt a la química i a la química computacional. En parlaré poquet, perquè no tenim temps per tot. I materials informàtics. Materials informàtics, això ja fa entendre que és una informàtica gairebé de consum per arribar a dissenyar materials. I hem arribat a un punt on la tecnologia gairebé és una informàtica. Baixes un programet i fa servir per dissenyar el material que vulguis. Això comença a créixer. Tota la nostra vida ens hem passat hem dedicat a fer servir ordinadors, supercomputadors i a vegades també n'hem dissenyat. Els superordinadors estan per tot arreu. N'hem fet a casa fa un temps. Aquest va ser un dels primers clústers de PCs que feien càlculs de química a l'estat espanyol, per cert. El Mare Nostrum, el tenim aquí al costat. A mi m'agrada dir que el Mare Nostrum és com un microscopi per la química. I ara estem molt, molt, molt excitats, diguem-ne, amb el que pot portar el quantum computing, la computació quàntica. Tots els experts diuen que una de les principals aplicacions és precisament resoldre l'equació de Schrödinger, que és l'equació quàntica per naturalesa. I en això s'hi està treballant molt intensament i jo particularment hi tinc bastantes esperances. Potser no ho veuré, però estic bastant convençut que en 20 anys, o sigui, veient com ha canviat el món en els darrers 20 anys, en 20 anys això està aquí. I m'ha agradat molt trobar aquesta imatge que presenta diferents paradigmes i ens diu cap on anem i on estàvem. Sembla que és bastant clara. Veieu? La prehistòria de la ciència, diguem-ne, l'establiment de la ciència amb les lleis de la física, l'època que hem viscut nosaltres, de fet, la ciència computacional, on s'ha desenvolupat tots aquests DFT, dinàmiques moleculars, tot aquest tipus de simulacions que avui dia són absolutament necessàries, i on tenem és Data Driven Science, ciència basada en dades, com les dades ens portaran nous mètodes, intel·ligència artificial, etcètera, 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 etcètera. Una miqueta de més en concret que fem, mecànica quàntica. Mecànica quàntica és molt senzilla, és una equació simple, però que és universalment aplicable i que no té límits. El problema que té és que és molt difícil de solucionar. Les aproximacions per solucionar-la són infinites, per això tenim infinits mètodes per solucionar-la. La solucionem cada dia, o moltes vegades cada dia, com si fos rutina. I aquí en aquest país es diu Schrödinger, i la gent diu, què dius, Schrödinger? Si aneu a Àustria, l'Erwin Schrödinger té carrers, ho vam descobrir viatjant per Àustria amb un GPS d'aquests, i de cop i volta vam frenar perquè estàvem al carrer de l'Schrödinger, el qual ens va provocar amb l'Anna i la família una gran emoció. Què ens dona l'equació de Schrödinger? Ens dona només dues coses, però que són fonamentals. És l'energia d'un sistema. Nosaltres necessitem determinar l'energia, encara que sigui d'un model,
però quina és l'energia d'aquell sistema? I això ens dona peu a descobrir com els sistemes reaccionen, l'estabilitat de qualsevol material, etc, etc. I l'altre objecte màgic és la funció d'ona. És un objecte molt complex, perquè descriu, ha de descriure de forma acurada el comportament de dels electrons de la matèria, creem la distribució electrònica, i això ens dona lloc a calcular, a determinar totes les propietats que pot tenir una molècula, entendre el magnetisme, entendre l'espectroscòpia, entendre pràcticament tot el comportament de la matèria. I no aniré gaire més lluny, fotem-vos aquest rotllo, sobre teories, us explicaré alguns exemples d'algunes cosetes que hem fet. Això, per exemple, és un estudi d'uns complexes d'urani, diguem-ne, què pot fer la química per solucionar els problemes? Doncs tractar, per exemple, materials de rebuig nuclear, com recuperar-los, com tractar-los, i aquest va ser un projecte que vam fer amb una companya d'Estats Units, que vam aconseguir un projecte amb el Department of Energy. I això és un complex d'urani, on dintre hi ha un òxid de tàntal, i de fet la qüestió que ells tenien és que ni sabien què hi havia dintre, sabien que hi havia tàntal, però no sabien com estava, i no sabien pas quina era l'estructura electrònica del sistema, i nosaltres ho vam poder determinar. Això altres coses que fem, diguem, de forma rutinària, això és una simulació d'una dissolució. En el got d'aigua, que hi ha un got d'aigua, doncs si enfoquem el microscopi, dins un got d'aigua hi ha això. Aquest tipus de simulacions avui dia són d'ús massiu en bioquímica, biologia molecular, per estudiar les interaccions de proteïnes amb petits fàrmacs, interaccions de proteïnes amb membranes, les simulacions que podem... Jo no les faig, perquè no és la meva especialitat, però la comunitat arriba a fer simulacions amb milions d'àtoms. I això dona tros per posar un tros de membrana celular i fins i tot un tros de la proteïna del Covid, com s'han fet darrerament, per intentar entendre què passa en aquests sistemes. Això són altres simulacions que potser es veuen més cosetes. Això són materials que s'autoensamblen i cal entendre com clústers moleculars, tot i ser aniònics, i que s'haurien de repel·lir, no és això el que passa, sinó que acaben autoensamblant-se, i en les simulacions això ho podem veure. O altres simulacions on podem veure nanocàpsules, molècules molt grans que tenen pors, on altres espècies poden entrar dintre d'aquests pors i, com veieu aquí, algunes intenten entrar, poden, no poden, al final acaben entrant, i estudiar les propietats que tenen aquests sistemes. Això són sistemes interessants en catàlisi i en energia. I pel que fa a la reactivitat química, és un exemple d'una mini pel·lícula de com té lloc una reacció química. És una reacció molt senzilla, en què aquest protó, aquest àtom d'hidrogen d'aquí, és abstret per aquesta base, això és una base que extreu els protons, i el transfereix en un altre oxigen, i això provoca una isomerització d'aquesta molècula. Això és una simulació que té en compte exactament la composició química, la mateixa composició química que tenen els químics al laboratori. Podem apropar-nos cada vegada més a simular el que està passant en el gat, què li passa al gat, diguem-ne, no? I per començar a canviar a la part final, diguem-ne, i canviar de tema, un petit vídeo que ens porta, diguem-ne, de la ciència a l'art, que acaba sent una cosa molt bonica, però acaba sent ciència, no? I li vam dir la bellesa de l'aigua confinada. Això són simulacions de la distribució d'aigua dins d'una nanocàpsula com aquesta. Això és una nanocàpsula que està en dissolució, on hi ha aigua per tot arreu. Llavors el que fem és calcular les superfícies de probabilitat de trobar aigua dins de la càpsula.
O sigui, l'aigua dins de la càpsula no està desordenada com l'aigua fora, segueix sent aigua líquida perquè s'intercanvia, però podeu veure que apareixen estructures, això és ja la primera. Fem un joc d'anar tallant i anar veient, una altra vegada tallant cap endintre, i són unes imatges, diguem-ne, precioses, molt boniques. Això és un vídeo que vam fer en confinament, i vam riure bastant de que químics confinats estudiaven l'aigua confinada. I bueno, el cas és que aquestes estructures d'aigua líquida però confinada, són mesurables experimentalment. I bueno, un col·lega va aconseguir mesurar aquestes capes i vam acabar. Bueno, amb tot això, doncs, ja veieu que maneguem dades, moltes dades. I el fet de manegar dades ens va començar a portar a reflexionar perquè teníem problemes amb com manegar les dades. I el primer problema que vam definir fa prou temps era el com guardar, com manegar les dades dels grups, dels membres dels grups que acabaven els projectes. Els projectes acaben sent més llargs a vegades que la vida d'un doctorant o d'un postdoc, i mantenir aquelles dades començava a ser un problema. Això són fotos reals del meu laboratori. Encara avui més o menys són així, però en algun moment és més exagerat. Què vol dir això? Si som computacionals, treballem amb ordinadors, però fem servir llibretes i bolígrafs, calculadores, és una mica incoherent, diguem-ne, amb la capacitat que podríem tenir de manegar les dades automàticament i tenir processos més automàtics, està encara perdent molt de temps manual, que això provoca que no es puguin fer estudis massius. Per fer estudis massius no es pot fer a mà, diguem-ne. I l'altra qüestió que vam analitzar en aquell moment era que tots els nostres treballs científics que publiquem porten adjuntats el que se n'hi diu una supporting information. Aquesta supporting information, en el cas de químics analítics, o químics són anàlisis de materials, en el nostre cas són llistats de valors numèrics, normalment coordenades X i Z, de les posicions dels àtoms de les molècules, totalment inútils, no es pot certificar la validesa ni d'aquells resultats, és molt difícil de reutilitzar, són fitxers PDF, és complicadíssim. Total, que ens vam començar a imaginar que hauríem de poder passar d'aquestes centenars de pàgines de PDF a només un link. Hauríem d'intentar poder passar, de tenir totes les dades ben posades en algun lloc i que tinguéssim un link per accedir-hi, si pogués ser un DOI. I bueno, això ha estat un projecte acadèmic que vam començar fa molt de temps i ens ha anat portant a identificar el problema actual que tenim, i que no només el tenim nosaltres, sinó també moltes companyies, que és el problema de guardar, de visualitzar, de manegar la informació, de reanalitzar-la, accedir-hi, reproduir aquells estudis que es van fer. Les dades avui dia són or. Tot el que és el machine learning, tota la nova recerca basada en dades prèvies, tot això és absolutament necessari. I l'opció de col·laborar, de tenir les dades per poder col·laborar amb altres investigadors, amb altres projectes, per compartir les dades. Això a l'empresa avui dia tot acaba tractant-se amb dos conceptes, amb un i diuen digitalization i l'altre economia circular. Estalviar al màxim amb tot. I a més, avui dia tenim tot aquest núvol de nou moviment d'open science, open data, open access. L'open access és un altre tema, no en parlarem, però open data sí que és el nostre. Les dades de la recerca les hem d'acabar posant de forma oberta perquè siguin accessibles al públic en general, i el públic són els nostres col·legues, el públic en general i també les empreses. És així de clar. I tenim tot aquest
conceptes de data management plans, etc, etc, etc. I bueno, el nostre projecte acadèmic ha arribat finalment, diguem-ne, en el punt just, no? I aquesta és la plana web del que en diem l'IO Camp BD. És un portal on aquí veieu que hi ha un node central, hi ha 7 centres associats. Abans d'ahir vam associar a la Universitat de Toronto, la setmana passada a Copenhagen. Hi ha centres associats a nivell internacional. Hi ha moltes, hi ha col·leccions de dades publicades, això són col·leccions de dades directament vinculades a manuscrits. Si els manuscrits que es publiquen en el nostre camp en revistes científiques, si porten aquesta supporting information associada, està guardada, diguem, en aquest repositori. I en total hi ha més de 300.000 entrades individuals de càlculs. És a dir, que comença a agafar forma, dic això. I bueno, pensem que és una solució, doncs perquè permet reduir la necessitat d'emmagatzematge, ens organitza les dades, és molt fàcil accedir a les dades. I aquesta plataforma que hem desenvolupat, tot això és un software que manega tots aquests processos, ja té bastanta experiència, robust, i comencem a tenir acords comercials amb empreses. El que fem és implementar una nova manera de publicar els resultats, des de que es generen els resultats. Ho fem tot molt fàcil per pujar aquests resultats al BCC, ara mateix, per exemple, i d'allà directament posar-ho obert al públic. Al meu equip li agrada dir que som una tecnologia disruptiva i hem volgut fer l'analogia amb Netflix. Abans, quan volíem un vídeo, volíem una cinta, unes dades de vídeo, teníem que anar a una botiga a buscar aquella cinta, recuperar-la, tornar-la, potser en fèiem còpia a casa, però la tornàvem. I clar, i ara què passa? Amb Netflix ho tenim tot accessible sempre, un únic format, és molt fàcil de fer anar, tots els continguts estan categoritzats per temes, etc. I és molt flexible i portable. I això és exactament, diguem-ne, el mateix que fa IOCAM. IOCAM agafa dades que abans teníem perdudes, distribuïdes i eren difícils d'accedir, i ara les podem tenir en un portal on molt fàcilment són reutilitzables. Doncs és, com us deia, és un projecte que fa molts anys que va començar i vam anar seguint com a tossuts, diguem-ne, confiats que estàvem fent les coses bé. I ha estat, com veieu, al voltant del 2020, això és pandèmia, que l'activitat ha explotat. Això, diguem-ne, són els timelines, els moments en què hem anat publicant noves versions del software, això és l'1.0, l'1.6. Aquí en un moment remarquem aquest AGPL, això és llicència codi obert, però també amb la possibilitat de ser codi comercial. I tot això va passar en confinament perquè uns amics, una companyia japonesa d'enginyeria, Itochu CTC, ens van contactar per el seu interès de començar a fer servir el nostre software i distribuir-lo i potenciar-lo. I des de llavors, diguem-ne, que l'activitat a l'equip ha augmentat considerablement i no diríem que estem disparats, però diguem-ne que és una activitat molt reconfortant i a la vegada exigent. Treballar amb companyies vol dir que el producte és de qualitat industrial, però bé, ho hem aconseguit i seguim. Avui dia la xarxa de nodes d'IOCAM, perquè el nostre software és una xarxa de nodes distribuït, i per la part acadèmica és gratuït, doncs tenim nodes a diverses universitats i com us deia la setmana passada a Toronto, i tenim un node al Barcelona Supercomputer Center, al Mare Nostrum, amb un projecte de dades que van obrir fa un parell d'anys,
I aquest servei, el BCC, està donant, diguem-ne, servei a la comunitat mundial. Tenim més de 400 usuaris ja distribuïts per tot el món i ens agrada poder pintar el món de color. Per anar una mica ja més de pressa i anar acabant, oi? Perquè sí. Aquest és el flux de dades que implementa la nostra plataforma. Des de que es generen les dades fins que acaben passant a Open Data, a accés totalment al públic. I per aconseguir això, és una plataforma de software molt bastant sofisticada. Són tres mòduls que treballen de forma conjunta. Permeten treballar de forma privada, i això és el que interessa a les companyies, diguem-ne. I bueno, per ensenyar-vos una mica quin aspecte té aquest software, doncs és una mica aquest tipus de visualització. Tenim llistes d'entrades individuals, d'experiments, si voleu, experiments numèrics individuals, i per cada experiment tenim visualitzacions específiques i podem visualitzar molècules, materials, biomolècules, diferents tipus de propietats, que els químics és el que els interessa veure. I també estem començant a implementar noves mètodes basats en grafs. Els grafs és un objecte matemàtic molt interessant per la química, que havia estat poc utilitzat i últimament estem intentant explotar-ho al màxim per estudiar la reactivitat química de sistemes complexos, etc. A mi m'agrada explicar la meva activitat del grup d'aquesta manera. Nosaltres el que fem és algun tipus de química. POMs, això és polioxometalats, són oxis de metalls de transició. Fem molta catàlisi, química supramolecular. I aquest és el flux. El flux són diferents tipus de dades. Utilitzem molts diferents tipus de codis que, quan els pugem a IOCHEM, agafen un format únic i en un format estàndard. Si convé, això es publica, però mentrestant tenim les dades molt ben organitzades a les nostres bases de dades i amb aquestes dades podem fer moltes coses. Això que no dic jo, eines que desenvolupem per tractar les dades. I aquesta és pràcticament la darrera transparència que tinc. Què fem amb les dades? Quines eines es poden fer? Es poden fer bases de dades. El que és IOCHEM és una màquina per construir bases de dades. Què es poden fer amb aquestes bases de dades? El que es vulgui. Però ja hi ha altres persones, per exemple, un col·lega de Madrid que està utilitzant IOCHEM per fer una base de dades de pesticides i predir l'activitat d'aquests tipus de compostos químics. Nosaltres això ho apliquem a construir simuladors de sistemes complexos, com us deia, aquests oxis de metalls de transició en dissolució, però també ho apliquem a estudiar la catàlisi. Estem desenvolupant mètodes que permeten tractar d'una forma molt eficient els cicles catalítics. Una vegada hem fet estudis per determinar quins són els camins de reacció que porten a la catàlisi. Per optimitzar els catalitzadors, hem de tractar aquesta informació d'una forma àgil i ràpida. Llavors tenim desenvolupat tota una sèrie d'eines que ens permeten fer tot aquest tipus de tractament. I també fem machine learning, naturalment. De fet, l'interès principal de moltes companyies de tenir bones bases de dades és per desenvolupar mètodes d'intel·ligència artificial. I aquest és un exemple que vam publicar l'any passat en una revista, diguem-ne, bastant bona. I això és una xarxa neuronal, és un mètode d'intel·ligència artificial molt senzill, dels més senzills que es van elaborar. És una simple xarxa neuronal que classifica diferents tipus de compostos en funció d'una propietat. I això ens va... Vam aplicar un conjunt de compostos molt complexes i llavors podem predir com la solubilitat d'aquest tipus de materials. I amb això acabo. I he volgut acabar amb aquesta imatge, que és la col·lecció
més o menys, de diferents grups que ha tingut l'IFIC en els diferents 20 anys, en els últims 20 anys. Jo diria que hi són tots, hi són, tot el que hem fet i on estem és gràcies a ells. No hi ha els noms, però hi ha les imatges i els agraeixo molt amb ells el seu treball. I amb això doncs, acabo i moltes gràcies per la vostra assistència i per la vostra atenció. Moltes gràcies, Carles. Molt interessant. I bueno, no sé si teniu alguna pregunta pel Carles. No, això que has parlat de la, bueno, la química computacional, un dels aspectes que has esmentat al començament és, per exemple, la simulació de nous materials, no? Que existeixen, per dir-ho així, digital, virtualment. No? Hi ha exemples recents de materials nous que s'hagin primer dissenyat d'aquesta manera i que ara s'hagin pogut sintetitzar? És quelcom que està arribant a la... Jo ara, exemple concret, no sé si te'l podria citar. Però sí... La pregunta és, bàsicament, ja està en l'àmbit acadèmic o ha arribat a l'àmbit industrial? La indústria està molt interessada. Però encara no està... La indústria està molt interessada, sí. Jo puc dir això. I la indústria està molt interessada ara mateix en utilitzar mètodes de machine learning per accelerar els càlculs normals, diríem, que faríem en mecànica quàntica. Sí. Com ho dius, això? Perdona, sí, una de les aplicacions de machine learning és desenvolupar nous potencials que puguin fer com si fes com els càlculs de mecànica quàntica, però molt més ràpids. Bé, als Estats Units tenen un projecte d'aquests enormes, grans, que n'hi diuen Materials Genome. Sí. I treballen molt, molt, molt intensament en trobar qualsevol nou tipus de combinació de materials, ceràmiques i aleacions no conegudes, en quin alguna pugui tenir alguna propietat, per després anar-la a sintetitzar. És a dir, que hi ha realment, si més no, a la part acadèmica hi ha un esforç, diguem-ne, molt considerable en explorar l'univers, aquest univers de materials desconegut. Com se sintetitzaran? Això és un altre concepte, un altre problema. Però ja et dic que les companyies estan molt interessades en aquest tema. I, de fet, tant en fer servir mètodes quàntics, perquè són els que s'han de fer servir, com fer servir mètodes d'intel·ligència artificial per accelerar els mètodes quàntics. I entre aquestes empreses n'hi ha de catalanes? No ho sé, no. I que jo conegui, no. Sí, en el començament que has parlat de l'escala i que parlaves tant de temps com de la mida dels components, jo que estic a la macroescala, clar, quan parles de fet en segons, no? Em costa imaginar que tinguis temps d'agafar suficientment dades, no? És problema? M'explico? O sigui, un procés que dura tan poc, doncs que fem control, allò ja no ho pots controlar, perquè quan vols actuar ja ha passat, no? Llavors em costa pensar com adquireixes aquestes dades per tenir-les en un temps tan curt. O sigui, imaginar-me, diguem, el sensor, no? Què tens a darrere. És problema, no? O no és problema, no? Per nosaltres és el que en diem temps real, no? Una cosa que dura molt, doncs tens temps... Jo soc teòric i computacional. Doncs, no podria parlar massa de com experimentalment es poden resseguir fenòmens a escales de temps molt petites. Vull dir, cada metodologia, cada espectroscòpia té una escala de temps on és aplicable. Hi ha mesures que per si soles necessiten uns segons, amb el qual estàs limitat al que estàs veient. Nosaltres el que podem fer és, a partir de les energies dels diferents estats d'una reacció química,
i de les barreres d'energia per anar passant d'un estat a un altre, podem fer simulacions microcinètiques, que n'hi diem, i fer, considerar com aquell nombre de molècules que tenim en aquell pot, amb totes les reaccions químiques que tenen lloc entre elles, amb les concentracions que hi hagi, les condicions físiques que vulguis. Si tenim totes les dades, podem simular com allò evoluciona en el temps, podem a nivell de concentracions d'espècies. Són reaccions químiques i la velocitat de les reaccions químiques. Per obtenir aquelles dades necessitem el nivell molecular, atomístic, per obtenir les energies. Però després és una simulació d'equacions diferencials, de cinètica, velocitat, concentracions en el temps. I ara, quan he arribat, avui li deia a l'Honora, vinc supercontent, perquè m'acaben, com aquell qui diu, d'acceptar un manuscrit en una revista que em penso que és boníssima, diguem-ne, i que el títol és Multiscale, Multi-Time Scale Simulation. I és precisament això, podem simular l'evolució en l'escala de temps molt gran, de com evoluciona una barreja química reactiva. I el que presentem és concretament una simulació que va dels primers picosegons de temps fins a uns mesos de reacció. Això és multi-time scale, 22 ordres de magnitud de simulació. I el resultat ens ha sortit molt bé i estem molt contents i encara més avui de compartir-ho perquè estic eufòric, diguem-ne. I tant, enhorabona. No, i també una mica continuant amb el que comenta l'Alícia, que és veritat que les tècniques de caracterització, clar, tenen un límit de cada quan aquestes fotos, que deia el Carles del gat, clar, a vegades és massa lent el procés de prendre les dades per tu veure el fenomen, que és el que comentes. Llavors sí que és cert, el Carles, jo trobo que és xulo, i una mica també enllaçat amb el que deia el Joaquim, no?, que a vegades vosaltres com a teòrics podeu veure una cosa que els experimentalistes ho veiem després. Jo la veritat és que a nivell de material, que és el meu camp, un material predit i que aleshores després es sintetitzen al laboratori, jo no ho he vist a prop, però potser en el món de la catàlisi és més, perquè sí, sí, és. En el meu món de les molècules és més difícil, però el que sí que he vist que va ser molt emocionant va ser en el nostre cas que el teòric va predir, com si nosaltres treballem amb membranes, doncs que es movien les molècules i no havíem pogut veure-ho experimentalment. I bueno, després vam dissenyar uns experiments, va ser una mica per casualitat, però després sí que ho vam interpretar, en el que experimentalment vam demostrar que efectivament les molècules es movien a l'escala que el teòric havia predit. O sigui que va ser com molt xulo perquè es va predir abans i després vam poder veure-ho amb una tècnica, en aquest cas d'espectroscopia òptica. Però bueno, sí que és, perquè jo amb una frase que tu has dit, que no estic d'acord, que has dit, es poden veure coses, no, diu, els teòrics veiem coses a nivell microscòpic que els experimentalistes no. Home, jo crec que els experimentalistes també hi ha hagut una evolució gràcies als físics a nivell de sondes moleculars i coses que veus moltíssimes coses a escala nano i a escala micro, estàs d'acord o no? Sí, sí. O sigui, el que passa és que, bueno, clar, els teus ulls són les molècules que poses i que, clar, no ho veus visualment, però tens una molècula que es comporta d'una manera o d'una altra en funció de com... Jo que jo em preguntava, saps de materials? Quan penso en materials, penso en sòlids. Clar. No? El meu camp són les molècules, són més molecular. Llavors, materials catalítics, catalitzadors, predir l'activitat de catalitzadors, sí, això ho fem. Gairebé de manera rutinària, diguem-ne avui dia. I moltes vegades els químics volen primer fer la simulació per triar exactament quina és la decoració, diguem-ne, que han d'instal·lar en aquell patró molecular per acabar obtenint el resultat ideal. Però ja és, diguem-ne, això és fine-tuning. Carles, una pregunta. Aquesta plataforma que heu fet, que ve de... És, bueno, no sé què... Allò que em vi dir. Ah, allò que em...
Vull dir, això sobretot és per introduir dades computacionals o també pot ser dades de qualsevol tipus d'experimentació, o sigui, i en qualsevol camp. Podria Llavors, ser. La meva pregunta és, estan apareguent moltes plataformes d'aquest tipus, no? O sigui, quin és, de guardar dades. No som experta de res, però vull dir-te que, jo que sé, Europa també genera plataformes d'aquest tipus perquè tu guardis les dades, no? O sigui, sí, quina singularitat teniu o sí, què passa? La nostra singularitat. O en aquest món, La nostra singularitat és química computacional. Exacte. I en química computacional doncs, hi ha una varietat, com un zoo, de diferents tipus de codis computacionals que es fan servir, cadascun genera dades en formats diferents. I el que fem nosaltres és convertir-ho tot en un mateix format estàndard. En la química experimental, moltes dades encara estan en llibretes de laboratori. Doncs el primer pas és digitalitzar aquesta part. I la part experimental també. A IOCHEM, ara mateix, a IOCHEM és això. Doncs, quina és la meva opinió i què estem fent? Els laboratoris. Hi ha molta part que va encara amb llapis i paper. Hi ha alguns laboratoris que funcionen, comencen a funcionar amb electronic notebooks, amb llibretes electròniques, que són plataformes comercials que permeten introduir manualment, diguem-ne, allò que es fa a la balança, aquella mesura que es treu d'un equip, aquell espectre, aquelles dades, pujar-ho en una mateixa plataforma. El que estem fent a l'Institut ara mateix és començar el procés de digitalitzar-ho tot. Tot és molt complicat digitalitzar-ho. Tot a l'Institut. Tot és molt complicat digitalitzar-ho. És un repte, però molt bé. Sí, Podríem anem fent passos. Doncs ja tenim una infraestructura desenvolupada que el que fa és connectar-se amb aquest núvol comercial de llibreta electrònica que tenen alguns laboratoris, això és Signals, de Zerking-Elmer, i xuclem les dades del núvol i les injectem, com aquell que diu, directament en el repositori Cora de cerca i el CSUC. Sabeu que hi ha una iniciativa de tenir un repositori de dades de recerca i ja directament, diguem-ne, que podrem publicar de forma oberta les dades que els experiments, els químics experimentals recullen al laboratori i que després volen publicar. Amb aquesta infraestructura doncs, anirem desenvolupant mòduls, des de la intenció, per adaptar-los a diferents tipus d'experiments. D'experiments que són molt comuns, molt estàndards, una simple reacció química, però després hi ha altres tipus d'experiments de mesura que són molt particulars i específics. I la idea és anar desenvolupant com eines com aquesta per cada tipus d'experiment i doncs, tenir-ho tot, tenir tota la producció científica del centre unificada. Molt bé, de tot el sí. Molt bé. Sí, perdó. Volia verificar només si podem fer una analogia, per exemple, nosaltres amb robòtica. Dius, els robots fa... Referint-me al que has dit de que abans estàvem amb les provetes al laboratori i ara estàs davant de l'ordinador, no? I llavors, clar, en el nostre món, dius, la robòtica substitueix... Dius, no, en molts casos la robòtica ajuda que ho facis millor i que vagis més ràpid, no? Suposo que es pot fer l'analogia, diguem, perquè al laboratori no el deixes, sinó que la computació t'ajuda que l'experiment que has de fer sigui el correcte ja a la primera o a la segona i no a la mil·lèsima vegada. No? Quan el laboratori ens experiment, es redueix el treball de laboratori o no es redueix, simplement que dona més resultats o una mica de tot? Tothom voldria robots. Jo diria que els joves voldrien robots, però són massa cars. Primera nota. Segona nota, hi ha un parell de projectes enormes, una a Suïssa i l'altra a Canadà, per construir el que en diuen laboratoris autònoms. Sí, absolutament robotitzats,
i que ells mateixos, diguem-ne, hi hagi una intel·ligència artificial que sigui capaç de dirigir el funcionament de tot el laboratori per optimitzar la producció d'una molècula o qualsevol procés químic. I que ells mateixos, doncs ara mateix hi ha un moviment, un parell de moviments molt, molt, molt importants. El de Suïssa hi ha IBM, darrere, per dir que hi ha darrere d'això, IBM, IBM. I el de Toronto ho porta un mexicà, que abans estava als Estats Units, però quan va guanyar el Trump va dir, me voy. I diu, és rècord històric de diners per un projecte. 200 milions. Rècord històric. Diu a tot el món, ni RCs, ni Estats Units, ni res. 200 milions de dòlars. Ja tot va logrant. No, no, però van molts. Aquests van... Ho volen robotitzar tot. Hi ha gent que estan desenvolupant llenguatges per descriure les operacions químiques. Barreja, agafa tant de tant, barreja. És el que és el disseny d'experiments, però portat... Robotitzat. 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 Llavors, ja, això... Ja. Passa, a veure, al, ja, darrere, ja, també, ja, al final, ja, té que haver-hi un químic. Sí, no, però... que no era la meva pregunta exactament. No, no, però sí que és veritat que pot ser que el que és la persona del laboratori pot ser que acabi desapareixent. El que és rutinari, de fet, el concepte és el que és rutinari i hi ha qui ha de dirigir el que ha de fer el robot. Igual que en comptes abans, ara programes, no? Abans feies experiments i ara programes, doncs ara programaràs el robot perquè et faci l'experiment, no? No, no, que produeixi la molècula que necessites. La idea és tenir a la cuina una caixeta, dius, avui necessitem aspirina, 2 grams, clic. A part això, el fet... Sí, fabrica aspirina. Avui ibuprofè. Sortir ibuprofè. Bueno, això ja és la producció. Això ja és la producció. Però l'Alicia preguntava... Jo preguntava... Que ja m'ha agradat la resposta, perquè... Estan aquí, però és que van això. Sí, sí, també, clar, clar. Sí, sí. Jo estava pensant... En fer l'analogia, no? Que quan tu expliques robòtica, diuen, ai, però em trobarà la feina, ai, però no sé què. I en realitat l'està canviant. O amb un rehabilitador li ajuda a fer els exercicis de rehabilitació o fa que pugui... tenir més pacients a l'hora i, per tant, no tantes cues d'espera. Vull dir, que en el fons el que permet és millorar la qualitat del servei. I en aquest sentit, la simulació que esteu fent t'està ajudant, encara que ho facis manual, amb robot o sense robot o amb persona, però que ja fas l'experiment que toca, no a les cegues, no? La predicció. L'organització, el que m'hi comenta el Carles, no sé si estàs d'acord, però ja entén, perquè a vegades... Quan generes tantes dades experimentals, et perds i no entens el perquè de les coses, les correlacions i tot. Clar, tot això és a lo bèstia i després amb el que és producció doncs hi ha tot el que és el disseny d'experiments, no? Que això també és molt... Molt interessant, Carles. I molt ambiciós aquest projecte, això que teniu a l'ICIC, molt bé. Molt bé. Bueno, doncs... Ja ens va agradar molt quan vam visitar la bona reunió. De la secció fa uns anys. Molt bé. No sé si hi ha alguna pregunta més. Doncs moltíssimes gràcies, Carles. A vosaltres. I... Encantat. I, bueno, i molta sort.